malgrat el CIE de Zona Franca estigui tancat, la llei se continuarà executant, se continuarà detenint a persones per raons administratives. Són deportacions especialment arbitràries que es produeixen d'una forma tan ràpida que realment l'Estat no és capaç de saber a quines persones està deportant ni quina és la situació d'aquestes persones. Cap activitat humana és neutral, tot és polític. Si Barcelona pot estar 3 mesos o 4 mesos sense CIE, vol dir que pot estar tot un any i pot tancar-se per sempre, no?